Ma chère mademoiselle, con profundo orgullo y un gran placer, le damos la bienvenida esta noche. Y ahora le invitamos a relajarse. Póngase cómoda mientras el comedor tiene el honor de presentarle su cena. ¡Qué festín! ¡Qué festín! ¡Un banquete de postín! Ahí está la servilleta, la comienzo y el traje, su dueño. Tornem a estar aquí i avui farem un segon plat, que és el pollastre amb carpaccio de gambes, que és el plat que vam presentar per Nadal, i ens ajudaran a elaborar-lo l'Albert i en Sergi. I jo soc el professor de segon de cuina que us presentaré aquest plat també. Per fer aquest plat necessitarem pollastre, evidentment oli perquè l'hem de rostir, però abans de rostir-lo l'haurem de desossar, bridar, que és lligar-lo en fil, que ja us ensenyarem com es fa, i l'haurem de rostir. Llavors, per acompanyar aquest plat farem una salsa i un carpaccio de gambes. El carpaccio de gambes són unes gambes que els apelarem, que aquí tenim les gambes, els apelarem, els embolicarem amb un film i els enllescarem a la màquina d'embotits per fer una base d'aquest plat. I llavors el pollastre el coronarem amb una croqueta de pollastre també, amb el que ens sobri de ratol. Doncs aquí tenim fons d'au, salsa americana, brandy, julivert, ou, farina, pebre blanca, sal, pa ratllat, mantega, gambes i pollastre. Bé, doncs primer hem de desossar aquest pollastre i un cop desossat quedarà d'aquesta forma, o sigui, el tallarem per la meitat i aquesta part d'aquí li traurem i servirà per fer la croqueta que anirà sobre el disc de pollastre. I un cop desossat del tot, el girem d'aquesta manera i el salpebrem i el rostim. I seguirem pelant primer les gambes, reservant els caps per un costat i amb els cossos farem un carpaccio de gambes que fem totes les gambes, les ajuntem, les enfilmem i les congelem. I a part agafarem els caps amb unes 4 verdures, els plombejarem amb el brandy i farem la salsa americana que la reservarem aquí. Bé, la gràcia d'aquest plat és que aprofitem tot el producte el màxim que puguem. De l'areta les rostirem i un cop rostides aprofitarem aquesta part d'aquí que serà per fer una croqueta. Amb una mica de farina i una mica de mantega farem un ruix molt espès i posarem la carn per fer la croqueta. I amb l'os que sobra el ruixarem i farem la croqueta que anirà sobre el disc de pollastre. Doncs anem a unir les diferents elaboracions. El carpaccio, en primer lloc, el pollastre que hem bridat, hem salpebrat, hem bridat, hem rostit, el tenim aquí. Hem elaborat la salsa, una salsa que, com bé us hem explicat, és la meitat de fons fosc i la meitat de salsa americana, que és la salsa aquella que fem amb els caps de les gambes i verdures. La tenim aquí, ja a punt per emplatar. I la croqueta, que és una croqueta amb un bastonet de l'ala, que l'hem fregit ja perquè és el moment en què anem a ensamblar tot el plat. Al fons del plat un carpaccio de gamba crua. Llavors aquí tenim el pollastre que hem rostit i hem estofat dins la salsa. Ara l'emplatarem, que és calent. El posarem al mig del que serà el carpaccio. Salsarem per sobre amb aquesta salsa tan bona de gambes i de fons fosc. Un fons fosc que hem elaborat amb els mateixos ossos del pollastre, com bé us hem explicat. Hem aprofitat
totes les parts, tant de la gamba com del pollastre. Un cop tenim ben salsat, podrem agafar una mica de paper per tenir la foto. Un cop hem salsat tot el conjunt, posarem la croqueta, vigilant que no ens caigui, damunt del plat. La salsa fa una mica de... La salsa fa una mica d'amalgamat. I finalment hi posarem una mica de julivert per sobre per acabar de decorar el plat. I res més, aquí teniu el plat que vam presentar aquest Nadal, que és el pollastre amb carpaccio de gambes. Que us aprofiti. Suc d'oignon, canapé, especialité du chef. Mueve el pato ¡Qué delicia! y la envidia hagan los platos. El ballet para usted, esto es Francia, mademoiselle. Y cualquiera que se precie es bailarín. Es un menú de ensueño, a disfrutar lo bueno del festín. ¡Gran festín de Postín!